Segurament han tingut por de fracassar una altra vegada i només aconseguiran l'èxit després de fracassar totes les vegades que calgui. Però quan no aconseguiran l'èxit així deixant de fracassar. És la veu del conegut glosador Mateu Xurí, que ara encapçala la llista Sobirania per les Illes, que per primer cop concorrerà a unes eleccions. Emparats per l'Assemblea Sobiranista de Mallorca, Esquerra Republicana i la Premi Nacional de les Lletres Catalanes, Maria Antònia Oliver, es presenten per ocupar un espai que consideren que més havia deixat orfe amb aquesta coalició amb Podem. Xurí sap que és difícil que aconsegueixin representació a Madrid, però té clar el camí. El vot útil a les Illes Balears durant 40 anys ha estat el vot més inútil que es podia fer. El vot útil és el vot conscient, el vot en què tu creus i el vot il·lusionat. El meu vot és valuosíssim. Per tant, això és el que demanem, un vot valuosíssim. L'altre vot és molt fàcil i, per tant, per fàcil, per massa fàcil, és inútil.